Pau Alabajos canta la passió d'Estellers. No hi havia a València dos amants com nosaltres, ferozment ens amàvem des del matí a la nit. Els amants és un poema que feia molta por, no?, de musicar, perquè és un poema tan tocat, que és tan del poble, no?, que la gent ja l'ha fet seu, però al mateix temps té tanta passió que és material sensible molt interessant per a fer una cançó. I a més és que Estellers era molt metòdic a l'hora d'escriure, no? Feia sempre els poemes amb una mètrica molt marcada, la qual cosa facilita molt la feina. Desperta de sobte com un vell huracà. El títol del nou disc, Ciutat a cau d'orella, és el del primer llibre en valencià de Vicent Andrés Estellers. Passa per la intimitat de Sonata d'Isabel o la descripció d'una època de crònica especial. Les mares no sabien què fer per a sopar, els pares escoltaven les ràdios estrangeres. Estos poemes estan parlant d'una etapa molt concreta de la història recent del País Valencià. L'ambient de la postguerra, no?, i eixa tristor, eixa grisor. Un homenatge de repte, fer de la poesia cançó. Hi ha una ombra allargada, no?, d'un Ovidi Montllor, per exemple, i la seva veu telúrica recitant Coral Romput, o Els amants, o Sonata d'Isabel, i el fet de fer-ho cançó és un repte afegit, no? I cadascú segueix després el seu camí, o l'amor inserit, quina cosa en la història.